B12, sí, però com la prenc? Cada dia o un cop a la setmana? Aquí és on moltes persones es bloquegen. Avui, dins de Per què has d'aprendre B12, t'ensenyo com triar una pauta que encaixi amb tu. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp, escrius C36 i t'envio una guia d'una pàgina amb les opcions principals. Imagina que la B12 és un abonament de tren. Pots pagar bitllet cada dia o comprar abonament setmanal. L'important és no quedar-te a l'andana. Moltes guies parlen d'un suplement petit cada dia o d'una dosi més alta un o dos cops per setmana. Després, el professional l'ajusta al teu cas. Per triar, pensa si ets més de rutina diària o de dia fix. Escriu la proposta que et quadra i porta-la a la propera visita. Ves a l'enllaç de la bio, obre WhatsApp, escrius C36 i t'envio la guia perquè decidir et sigui molt més fàcil. Demà, a 2:15 veurem com convertir la B12 en un hàbit tranquil.